La Cambra de Comerç de Girona celebra l'èxit del talent emprenedor amb l'acte de lliurament dels premis de la primera fase del programa Impulsa Startup 2025. Aquesta iniciativa fomenta el creixement de startups innovadores del territori gironí, oferint formació, mentoratge personalitzat i acompanyament tutoritzat per transformar idees en negocis viables. M'ha sorprès molt el nivell que tenen els participants i realment penso que tenim un potencial important de la nostra gent jove, la nostra gent emprenedora per tirar endavant. Molt bé, m'ha agradat molt. En aquesta edició, el projecte Natura Xodo, una línia de cosmètica natural i ecològica per animals, presentat per Meritxell de la Varga i Anna López, s'ha alçat amb el primer premi, destacant per la seva innovació i compromís amb la sostenibilitat. Els nostres amics peluts ens trobem en el mercat que bàsicament per ells hi ha productes de xampús i acondicionadors i tenen unes problemàtiques molt específiques que no estan resoltes en productes que hi ha al mercat. Llavors nosaltres hem fet una línia de productes biotecnològics i d'origen natural que va a aquestes necessitats específiques, principalment de gossos i gats. També el que volíem és, ens trobem a sobre d'un buit legal, que no hi ha una reglamentació que tingui massa cura a nivell d'ingredients i nosaltres tot això ho hem tingut en compte en el desenvolupament dels productes. L'esdeveniment ha reunit emprenedors, mentors i actors claus de l'ecosistema, posant en valor el potencial de les comarques gironines i reforçant l'impuls a la innovació i al desenvolupament empresarial.